Hi havia quatre punts de l'ordre del dia. El primer d'ells, el que va suscitar un debat de major intensitat i que amb una durada prou considerable, va ser la sol·licitud de requeriment a la Diputació Provincial de València en relació amb l'execució i compliment del conveni de recaptació tributària. Per fer un poc d'història, sabeu que el Consorci va delegar totes les competències en matèria de recaptació del Consorci de Residus a la Diputació, i per tant és la Diputació la que té la competència de recaptar la taxa de residus i per tant la sobirana per decidir què se fa i què no se fa en aquesta qüestió. Abans de començar el debat d'aquest punt, van dir que acabaven de rebre un escrit per part de la Diputació de València on se deia de forma clara i explícita que la Diputació de València no podia, perquè legalment no és possible, no podia girar el rebut al municipi de Gandia i als de la Mancomunitat de la Vall d'Albaida. I no podia perquè la llei ho impedeix. Un servei que no es presta no pot cobrar-se. Jo vull dir que aquest requeriment per part del Consorci de la Diputació ja s'havia produït. Era la segona vegada que se sometia aquest punt a debat. Nosaltres vam dir el de sempre. En aquest cas, la meva postura com a representant de l'Ajuntament de Gandia era dir que nosaltres no podíem comulgar en tot allò. No podem demanar que se cobre per algo que no s'ha prestat i, per tant, vam votar en contra, juntament amb la Diputació, que també va votar en contra, l'Ajuntament d'Enguera, que també va votar en contra, i amb la Generalitat Valenciana, que se va abstindre en la votació. Això és una dada molt important perquè, en bona mesura, reflexa que no, o almenys no compartís, aquest requeriment. En bona fe, nosaltres li vam dir al Consorci, nosaltres entrem el dia 1 de gener, per els acords que teníem i per el que teníem, igual que va fer la Vall d'Albaida. Llavors és caboteria voler-li cobrar a uns municipis que no han en ningú moment han gastat aquest servici. Però bé, tornem al mateix de sempre. Després ve la part política que s'utilitzen en els consorcis i que jo ja vaig denunciar a la Mancomunitat una altra vegada. Primera, deixar molt clar que no hem tingut el respaldo dels vicepresidents de la Mancomunitat de Municipis, el qual lamentem i em sap molt mal, perquè nosaltres formem part d'aquesta comarca i formàvem, o encara avui formem part de la Mancomunitat. I segon i més important, dir-li al Partit Socialista de l'Ajuntament de Gandia, en concret al senyor Mascarell i per ende al senyor Orengo, que demanen disculpes. Que demanen disculpes primer que res a este govern, perquè han fet rodes de premsa així enganyant a la ciutadania, perquè han fet pamfletaes, perquè han anat casa a casa, perquè han anat dient-los a tot el món que anaven a pagar dos rebuts. Quan el primer que han d'haver fet és posar-se al costat d'este govern, haver defensat el que diu este govern, que és que els ciutadans de Gandia no pagaren aquest rebut perquè no tenen per què pagar-lo, i així no s'ha demostrat, i entonces el que han de fer ara que han perdut aquesta partida, el que han de fer és eixir i demanar disculpes. I el senyor Mascarell ja està bé d'inventar, ja està bé fer guerres, i ja està bé d'anar contra els ciutadans de Gandia. Si este govern està peleant per a que no es cobren aquest segon rebut perquè no l'han gastat i perquè ja ho han pagat en el primer rebut que va passar l'Ajuntament de Gandia, haurien tingut l'oposició al costat.